Hola, soc en Ramon Codina, el coordinador del Pla Català d'Esport a l'Escola de l'Institut La Segarra. El funcionament és el següent. En principi, a inici de curs, sempre passem un llistat de l'oferta de les activitats que nosaltres proposem. És una proposta. A partir d'aquí, els alumnes interessats es van apuntant a tot el que hi ha dins la programació. També és veritat que moltes d'aquestes no acaben sortint, ja que no hi ha prou nens o nenes que el puguin realitzar. Per exemple, aquest any el que sí que ha sortit és el Funky. El Funky tenim un grup de segon cicle i un grup que igual acabem desdoblant de primer cicle, ja que són moltes noies. Aquests grups participen en les activitats de centre i a part amb activitats fora centre, com pot ser la marató o d'altres trobades que fan a nivell de dansa. A part, també aquest any hem volgut començar una activitat nova, que és la de billar. Aquesta activitat la vam fer durant el primer quadrimestre i aquest segon no ha tirat endavant, ja que falta nens, ja que sempre anem en funció dels alumnes que s'apunten. A part, tenim el teatre. El teatre el porta la gent de la caserna. La gent de teatre es prepara una obra que és la que duen a terme a la trobada de Terres de Ponent de teatre i a sobre final de curs realitzen l'obra davant de tot l'institut. A part, aquest any hem fet una cosa nova que és el Fitjó. El Fitjó és fet a diferents centres de la comarca i és que anàvem al gimnàs perquè els nens puguin començar una activitat que els interessi i després dur-la a terme, en aquest cas fora del centre. Només era una coordinació pròpia nostra que després externalitzem. I ja està dins les activitats que nosaltres ofertem. A part d'això, hi ha activitats que són més globals dins del centre, que és com els patis esportius, que fem bàsquet, tenis taula, futbol i llavors hi ha una activitat que és més de tota la comarca, que són les trobades. Fem trobades a segon d'ESO, tot segon d'ESO, dels instituts de la Segarra, i a part fem una altra trobada d'orientació